A les Illes hi ha uns 9.000 casos en què els clients de banca s'haurien fet càrrec de totes les despeses generades de la prestació d'una hipoteca. Això gràcies a clàusules que serien abusives, ja que, com ara sí marca la llei, les despeses no es poden carregar en la seva totalitat al consumidor. L'entitat financera, que és l'encarregada d'aquests serveis, és la que interessen aquests serveis, doncs, d'anar a un notari per protocolitzar l'operació, la que li interessa dur la hipoteca en el registre de la propietat perquè consti la càrrega hipotecària, i també la interessada, doncs, en tassar la vivenda i en emplear una gestoria per tota aquesta gestió, no? Clar, nosaltres entenem que el consumidor com a tal no té cap interès en tots aquests serveis, perquè realment podrien donar-li els diners i la finançació amb un contracte privat i li bastaria, no? Llavors, aquest és l'argument. Si nosaltres com a consumidors no necessitem aquests serveis, no tenim per què abonar-los. La magistrada del jutjat de primera instància, número 17 de Palma, Margarita Poveda, ha dictat una interlocutòria en què planteja al Tribunal de Justícia de la Unió Europea una qüestió prejudicial perquè aquest tribunal es pronunciï i confirmi com queda el repartiment de les despeses. La resposta podria arribar en un any i mig, o dos, però de la més d'una desena de milers d'afectats que finalment se'n beneficiarien a les Illes, en alguns casos recuperarien fins a 8.000 euros.